Més que celebració, és el contacte humà, que vegin alumnes universitaris amb alumnes de batxillerat, i segona, hi ha diferents tallers on els expliquen amb diferents formacions, d'informàtica, infermeria, etc., temes d'interès. La persona agafa què és més del seu interès i pot veure amb alumnes universitaris i amb professors una pràctica, un taller d'informàtica, d'empresa, d'infermeria.